no sap que som aquí. Com collons vols que ho sàpiga, això? Ai, no ho sé. Sempre basta que ho saps tot. Vols callar, collons, que ens sentirà? Això no hagués passat si no volguessis un tio. Que callis! Ara ve Nadal, matarem el gall i a la tia Pepa li donarem un tall. Quina merda de cançó, però com s'enganxa. Mare meva, Jaume, estàs fet tot un friqui, eh? Què dius tu ara? Tornes a tenir 3 anys o què? Donant-li un plat al tio i fent veure que se l'ha menjat. Mare meva. Hosti, tu que has passat la mare que el va parir. Què? Mira que ets infantil. Infantil jo, no? Clar, almenys jo no sóc qui li dona de menjar a un tronc. Ah, no? I això? Això has sigut tu, burro. Tens amnèsia o què? Sí, Rafael, sí, molt graciós, molt graciós. Trostas. I estàs allargant massa la broma, Jaume? Som en pau, nen. Pesat de merda. Torracollons. Mare meva. No pot deixar de ser un nen petit. Oh my god. Com m'agrada. Si està aquí? Si l'he vist? Jo l'he vist? Què està passant? La mare que el va Ai, parir. que estic hiperventilant. Ai, que estic hiperventilant. Rafael, Què? per què fots el tio a l'habitació? No vaig un moment al lavabo i ja aprofites, per fotre el tio a la meva habitació. Què et penses, que ets graciós o...? Jaume, que jo no he sigut, t'ho prometo. Ah, no, clar, ha sigut el tio, que camina sol. A veure, Rafael, mira, jo entenc que tens un trauma amb el tio, un trauma d'aquests infantils, però hauries de superar-lo ja. Què? Què senyal? Hòstia! T'ho he dit, Jaume, t'ho he dit. Un collons és? L'has agafat? Com vols que l'hagi agafat, Jaume, com? Qui penses que sóc? Un X-Men? Merda, collons! Ara entenc lo del lavabo. Jaume, tinc por. No, jo també, Rafael, collons, jo també. Pot estar en qualsevol lloc, Jaume. I abans l'he vist a la nevera. Me cago en tot. Me cago en tot. I amb el fred que fa, saps? O sigui, és un tio psicòpata. Rafael. Què? No et moguis. Com que no em mogui, Jaume? Jaume, què passa? Jaume, m'estic espantant. Què passa? Tranquil? El tens a sobre, però tranquil. Cau-me, sisplau. Vale, sí. Merda, he dit vale. Hòstia, en català correcte és entesos. No vale. Jaume, me cago en el puto català correcte de merda. Treu-me-la ara mateix pel que més vulguis. Ai, corre, Jaume, corre. Hosti, tu com corres, desgraciat. Jaume, què ha sigut aquest soroll? No ho sé, Rafael, no ho sé. Hòstia, puto tio de merda, puto tio de merda. Sort que l'he comprat petit, l'arribo a comprar gran i ja estaríem morts. Què fas, boig, què fas? Potser només vol parlar, Rafael. Què estàs dient, Jaume, què estàs dient? Jo confio en el tio i en el seu bon cor. Jaume, és un tronc de merda. No té cor. Ai, per favor. Ara ho comprovarem. Jaume!